Molt honorable senyora vicepresidenta del Consell Valencià, il·lustríssim senyor president de la Diputació, excel·lentíssima senyora alcaldessa de la ciutat de València, honorables consellers, autoritats, senyores i senyors diputats, senyores i senyors. Com podran vostès imaginar, l'estar així, en esta casa representant a la coalició Compromís, per primera vegada en la història de la Diputació i del meu partit, m'ompli d'orgull i d'emoció. Des de Coalició Compromís i jo mateix ens enfrontem a esta legislatura, a estos 4 anys venidors, amb unes grans ganes de treballar i amb una vocació de servici al poble que representa esta casa, el poble valencià. Seran 4 anys complicats, a ningú se li escapa la crisi que estem patint, crisi que no per repetir-la no deixa de tindre rostre, nom i cognoms. Qui no coneix algú o alguna família que no estiga patint en les seues carns els efectes d'esta crisi? Crisi que també té altres noms, aturat o aturada, expedient de regulació d'ocupació, inversió congelada, economia productiva destruïda, hipoteques impagades, llargues cues en menjadors socials i aixina un llarg i trist, etc, etc, etc. I els polítics hem de donar resposta a tots i cada un d'aquests problemes des de les institucions des d'on treballem. S'anomenen Congrés dels Diputats, Corts Valencianes, Ajuntaments o Diputacions Provincials. Tots estem en el mateix vaixell, cadascú assumint el rol que se li ha encomanat i tots amb l'obligació de remar cap al mateix costat. Senyor president, des de Coalició Compromís assumim este càrrec de diputat amb orgull i responsabilitat. Tindrem 4 anys per a conèixer-nos i des del coneixement i el respecte trobarà en mi una persona sense complexos a l'hora de recolzar les polítiques que provinguen de qui provinguen, tinguin com a finalitat ajudar a la nostra societat, com també trobarà en mi un crític constructiu quan crega que les polítiques responen més a interessos partidistes que no pas a cobrir interessos generals. Senyor president, li estenc la mà de Coalició Compromís, la d'un partit humil i jove, la d'un partit ple de gent amb il·lusió, treballadora i responsable. Li estenc una mà que representa 14 alcaldies, 6 equips de govern, 18 oposicions recessives i 69 oposicions pures i dures. En total, li estenc la mà de 251 regidors i regidores de la província de València per a treballar, per a generar idees, per a generar il·lusions. No la desaprofite, senyor president, perquè des de la discrepància política també se treballa. I este diputat, des de la divergència ideològica, no deixarà de reconèixer que vostè és el president d'esta institució i, per tant, el capità d'este vaixell. Jo vinc d'un poble, el poble de Vicent Andrés Estelles, Burjassot, el lema del qual, gravat al seu escut, diu «Cunt que advers afutxet, prospera cunt que atxerat». O el que és el mateix, espanta allò advers i fomenta lo favorable. És a dir, deixem de costar les nostres diferències i posem-nos a treballar per allò que ens unís. La gent no entendria que no fora així, i prova d'això és el rebuig que moltes vegades generem els polítics amb falsos debats i estèrils discussions que no conduïssen a cap lloc. Senyors i senyores diputades, durant aquests 4 anys tindran la porta del meu despatx, el meu telèfon i a mi mateix a la seva completa disposició per a treballar en projectes que servisquen per a crear concòrdia, ocupació i il·lusió. Però jo els dic a totes i a tots, siguin del partit que siguin, que no em trobaran per a falsos debats, guerres nímies, cuya única finalitat siga la de ficar-li el dit en l'ull del contrincant. Per això no es molesten a cridar-me ni a buscar-me perquè no em trobaran. Des de Coalició Compromís entenem la política com un camí cap avant, sense hipoteques del passat ni rèmores pretèrites, sempre cap avant. Una vegada vaig escoltar a una companya del meu partit definir la política com l'art d'estimar des de les institucions públiques a la gent a la que ens deguem els polítics per raó del càrrec i des d'aquesta estima ajudar a generar millors condicions de vida per als teus ciutadans. Senyor president, vull manifestar públicament que qui el parla està en política per estima, està en política per amor. Pot sonar rimbombant i fora de lloc el parlar d'amor en un hemicicle com este, però és que és cert. Amor per la meua terra, amor per la meua gent i amor per la meua llengua. Dir al poeta Vicent Andrés Estellés que assumiràs la veu d'un poble i seràs la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. No vull que estendrem més, podria dir més coses, però no més clares. Assumam la veu del nostre poble i posam-nos a treballar des de ja mateix per a crear un futur millor. He dit, senyor president. Moltes gràcies.